Aquest projecte de Barris que Molen és un projecte doncs, que és transformador a el que és el turisme que coneixíem fins ara. No? Pensem que posa en valor un tipus de turisme que per nosaltres pot ser molt positiu, és a dir, un visitant que s'imbueix de la nostra relació social, és a dir, que es converteix en un veí més. De esta iniciativa del Barrio que Molan nace la ruta del consumo regenerativo en el barrio Sant Andreu, que consiste en una lista de 8 comercios que tienen una filosofía ambiental, sostenible, de economía circular. El objetivo que tiene esta ruta es que el visitante puede dejar un impacto positivo en el barrio Sant Andreu.